jo soc Arnau, soc de Sagunt, d'ací propet. Portem 2 anys amb un projecte que es diu Pla Estel, que és un acrònim que es diu Estratègies Socials per al Territori i els Espais Lliures. Fa un any o així que estem treballant en Sagunt, Mireia i jo, i els urbanins, Marc i Laia, tenen un projecte que són tallers d'urbanisme per a xiquets, que solen fer a les escoles, i s'han incorporat també al projecte a mesura que hem anat avançant. Sense més, si podeu, anem tirant endavant. Jo crec que ho anirem explicant una vegada. Bueno, el que veníem a explicar avui és el projecte, crec que em vaig a sentar, perquè un poquet més, com ho veig des d'aquí. El tema de Sagunt és que els barris de Sagunt, hem titulat Diagnosi Col·lectiva i Empoderament Ciutadà, és un procés que ha anat sorgint a mesura que s'ha anat fent. Hem començat treballant amb una associació de veïns del Port de Sagunt, hem tirat avant, després s'ha sumat una altra associació de veïns i a poc a poc sembla que s'està convertint en un projecte més de ciutat. Tira una... Això és un poquet l'àmbit de Sagunt. L'àmbit més metropolità de Sagunt, la part de la costa, on tenim la Taca Roja, que està més prop de la mar, és el barri dels Vents, en l'antic barri de les 500 vivendes. Un barri típic d'estos que es construeixen moltes vivendes en una cooperativa, molta vivenda obrera i tal, un barri molt desestructurat, amb molt poc de teixit associatiu, que la veritat és que es va donar prou de si, en la intervenció social que vam començar a fer amb ells. I l'altre barri és el de Ciutat Vella, que és el del Castell de Sagunt, el que està a la falda del Castell, que és en aquest moment que encara estem fent un projecte en ells, o sigui, el projecte en ells està en procés, i de fet tenim una reunió amb els veïns, una reunió a sopar de sobaquillo, el dissabte, i la veritat que esperem també que l'Ajuntament, que és també una de les coses que anem a explicar ara, l'Ajuntament s'acabi implicant en el procés. Crec que també pot ser interessant pels que esteu treballant així a Orriols, perquè d'alguna manera enganxa l'administració, que és també la que s'ha de fer corresponsable d'aquests processos. Els projectes nosaltres des del principi sempre els hem plantejat en aquestes 3 potes: la ciutadania, la posem dalt de tot, l'equip polític o tècnico-polític dels ajuntaments i nosaltres com a tècnics externs. És cert que és una roda d'actors que no sempre comença alhora. De vegades comences per un camí, comences per un altre, una diapositiva més. Nosaltres així descrivim aquesta roda al voltant de la ciutat i de l'espai públic dins de la ciutat, que és al final que nosaltres estem treballant sobretot. Nosaltres treballem a l'espai públic, a l'equip som sobretot arquitectes, també tenim sociòlegs, geògrafs, que s'afegeixen puntualment en els projectes que fan falta, però fonamentalment treballem sobre l'espai públic de la ciutat. Els processos habituals sempre han anat d'alguna manera de l'Ajuntament cap als tècnics. Els tècnics fan un projecte per a reurbanitzar una plaça, es col·loca allà a l'espai públic i els veïns o els ciutadans el reben o no el reben amb més o menys èxit. Nosaltres al final, després d'estos anys treballant, pensem que aquest encert en projectes d'aquest tipus moltes vegades és quasi per casualitat. Hi ha molts projectes nous de reurbanització, alguns per casualitat i funcionen socialment superbé i altres no. Tira un... Això és un poquet el que contàvem. El punt de partida, penso tant del projecte de Pla Estel com el d'Urbanins, és un poquet agafar aquests 3 actors, unir-los des del principi, en el sentit que sigui, en l'ordre que siga, no comencen sempre al mateix temps, però l'objectiu final sí que és que els 3 grups d'actors estiguin involucrats. I aquest és un poquet el que va passar en Sagunt. En Sagunt el que va passar, tant en barri dels Vents com en barri de Ciutat Vella, comença amb una iniciativa veïnal, sobretot inicialment de la Federació de Veïns del municipi. La Federació de Veïns del municipi va parlar que el barri dels Vents estava un poquet desestructurat i segurament podríem fer un poquet de treball de teixit social i d'alguna manera de millora del barri, que és al final el que es vol. Els veïns contacten als tècnics en aquest sentit. Del treball que es fa amb els veïns i els tècnics ja apareix una diagnosi col·laborativa. Això sí que és bastant important en la manera que plantegem nosaltres el treball,
perquè el tema de la participació i la implicació no ve al final. Ara, en aquest entorn és molt fàcil de comprendre, no? Vosaltres ja esteu. Però és el que tractem de fer entendre sobretot als polítics quan fem un projecte directament o inicialment amb un ajuntament. L'Ajuntament moltes vegades ve i diu volem fer una nova plaça en aquest espai. Nosaltres, dins d'aquest projecte, el primer que diem és que si nosaltres comencem a treballar no sabem si anem a fer una nova plaça en aquest espai. Anem a fer una diagnosi, anem a fer observació de l'espai públic, anem a veure quin teixit associatiu i de ciutadans no associats hi ha al voltant d'aquest espai o d'aquest barri, i a partir d'aquestes informacions un poc més ben estudiades ja decidim si s'ha de fer una nova plaça, si s'ha d'actuar en el carrer del costat, si no s'ha d'actuar i s'ha de dinamitzar el comerç. Perquè moltes vegades l'encert de les reurbanitzacions que es produeixen no ve donat pel tipus de disseny físic que es fa, sinó que l'important és la decisió prèvia de si cal o no cal actuar en aquell espai. Pot ser, ahir ens trobàvem en Sagunt en un altre cas amb una plaça on s'ha actuat, s'ha reurbanitzat, s'ha fet una nova plaça i resulta que no hi havia una demanda inicial de que aquella plaça fos modificada i de fet l'efecte ha sigut totalment el contrari, precisament perquè no s'ha partit d'una anàlisi i una diagnosi col·laborativa o ben treballada tant a nivell tècnic com polític com ciutadà. I el que us volíem contar avui quasi jo crec que són més les descobertes o els punts importants que creiem que en aquests 2 anys i pico de projectes d'aquest tipus, les coses que realment extraiem de la pròpia experiència. Jo ho he volgut resumir en 3 paraules molt d'ací. La primera paraula seria fil o seguir el fil, que crec que és un punt important. Ha eixit ja també això en la conversa que estem tenint amb Orriols Conviu, en el que estem explicant, de fer visible el procés, de comunicar bé, de ser transparent. El fil és un punt important des d'aquest sentit. Després hi ha una altra paraula important que és el comboi. El comboi, que és molt valencià, no sé si tots ho entenem, però el comboi, l'origen de la paraula és precisament comboi, grup de vehicles que van en un mateix camí, s'ajuden entre ells per a fer un mateix camí. Comboi o convoiar-se en valencià, o fer comboi o convoiant, és algú que aconseguís animar a la gent a fer coses. Això és un punt també superimportant. I després l'altra gran descoberta, que també és per això, per el que estem així Marc i Laia, són els xiquets. Els xiquets com a catalitzador, per exemple, d'aquest èxit de participació o d'aquesta implicació en distintes parts probablement del mateix procés. Comencem amb el fil, i en el fil dos més. En el fil, este és el procés que vam seguir en el barri dels Vents. Ja us he dit que contem les experiències de 2 barris, el barri dels Vents i el barri de Ciutat Vella de Sagunt. En el barri dels Vents va ser molt important el fil. Això és un dels panells que també vam utilitzar per explicar amb els veïns, imprès, un panell imprès. Ho dic també perquè les xarxes socials estan molt bé, però sempre hem d'anar complementant amb un suport físic i un espai on es pugui reconèixer aquest procés. No és només el tema de les xarxes socials. Potser som nosaltres més que inicialment hem pecat d'això, pensàvem que tot el món obrint un Facebook o fent algunes eines que ara us mostrarem ja era suficient com per a transmetre bé un procés i per a implicar, i no està. Entonces així, en el fil del barri dels Vents vam començar simplement fent un qüestionari als primers veïns que es van acostar. Amb aquest qüestionari vam detectar 3 o 4 línies estratègiques que preocupaven els veïns. Vam obrir el Facebook, vam fer una presentació per Estela i els veïns, la foto que veieu a l'esquerra del tot, i el primer exercici que després vam fer va ser un exercici que li vam dir Shoot the Street, que és un exercici de, li diem, la mirada apreciativa. No sé si... crec que ve d'una metodologia que no recordo, ara no recordo el nom massa bé, però bueno, al final, que també ho comentàvem amb Orriols Conviu així, és donar-li el punt positiu a aquest inici de procés. O sigui, en els processos amb els veïns, la major part de les vegades es comença amb una llista de queixes. Pam, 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 vull arreglar això, vull arreglar això, vull arreglar això, l'adoquín de no sé què, coses molt concretes que són importants registrar-les. Però a la diagnosi col·laborativa potser és millor començar amb la mirada positiva. Veure
quins valors d'aquest barri realment podem posar en valor, valga la redundància, i recolzar-nos en aquests valors per a reforçar la identitat i per a abordar també els temes problemàtics que també han d'estar vistos. Després d'aquest exercici inicial de la mirada en positiu, lo important en el nostre procés és posar això en un mapa, o sigui, els mapells. O sigui, tot això que comencem a parlar en abstracte i mirades positives que anem volcant sobre el que siga, mapejar-lo, que vol dir registrar-lo i que vol dir associar-lo, començar a associar-lo realment al territori que estàs xerrant. D'esta manera també és, no sé, els veïns, els ciutadans menys experts en situar coses en un plànol o veure la conseqüència sobre l'espai públic a nivell més estratègic, no? I menys de l'adoquí que deien, quan veuen que es van relacionant els problemes i les virtuts que ells han identificat sobre el seu propi barri, es van relacionant en punts diferents de la ciutat, és ahir on es pot començar a parlar ja, a plantejar estratègies reals amb coneixement de causa, no? Que no és, o sigui, no tant això típic del resultat del disseny d'una plaça, que t'agrada més, que t'agrada menys, sinó realment a valorar, a ser capaç de valorar i de dir per què una cosa és bona o per què una cosa no és tan bona. També de posar en relació el problema que tenen en relació a aquella plaça en concret en relació al context, que és una que costa una miqueta, no? Quan diuen, pues han reurbanitzat i han llevat no sé quantes places de pàrquing. És difícil fer-los veure que potser es poden reubicar en un altre lloc, o, dic un exemple concret, però moltes vegades la mirada es fixa en el que tens davant de ta casa, no? Lo que veus dia a dia. I aquesta visió de mapeig de l'entorn, de lectura un poc de tot l'espai que t'envolta, que no és només el teu entorn més immediat, sí que fa que la gent prenga consciència de que pot ser coses que necessita no se li ha de posar solució a l'espai immediatament davant de sa casa, sinó que poden tindre poden estar ubicades en altres espais per diversificar un poc, que això també costa de fer. Després, una vegada també ja s'ha relacionat aquestes virtuts i defectes amb un mapa, realment ja es pot proposar, es poden començar a proposar estratègies. En aquest cas, no crec que ho he dit molt bé, però una era constituir l'associació de veïns, que no hi havia, va ser l'estratègia a decidir, implicar al col·legi públic del barri, perquè es va identificar com un lloc estratègic socialment, perquè al final tots els veïns o molts dels veïns es trobaven al pati de l'escola, deixant els xiquets o tornant els xiquets. Llavors es va decidir implicar els xiquets amb una auca dels béns que van fer amb ells, en la que també descrivien un poc com veien ells el barri, dibuixaven. I l'altra era reforçar la identitat del barri. El barri venia de molt de temps de dir-se el barri de les 500 vivendes i volien canviar. Va haver aquesta voluntat de, com que els carrers tenien els noms dels béns, el carrer Xaló, carrer Mestral, no recordo les que hi havia, es va decidir fer una acció urbana, ciutadana, de celebració, per posar en valor aquest nou nom del barri dels Béns, que és l'últim que tenim allà, que és on va vindre el Dani Miquel, van vindre tots els xiquets de l'escola, van fer allà una festa bastant... Clar, era una manera d'implicar també a un col·lectiu que socialment és difícil d'implicar, que sempre és, no sé, les persones entre 30 i 45 anys, diria, són un col·lectiu que pel que anem detectant s'implica poc, no? Són generalment gent que té xiquets, xocotets o no tan xocotets, però els costa, o sigui, són gent molt activa políticament i socialment, amb unes idees bastant formades i amb una formació generalment diguem-ne mitja, que costa implicar-nos en els processos. O bé ens trobem amb un teixit d'associacions de veïns una mica envellit, o bé amb gent... Generalment es parteix de la base de les associacions de veïns, com a mínim les que hem treballat nosaltres, el teixit és la mitjana d'edat, diguem-ne, que és una mica alta. Llavors, una manera d'implicar a tots els grups de població a través dels xiquets també. Vull dir, si venen els xiquets, venen els pares, i el reclam de Dani Miquel en aquest cas va ser un èxit, perquè Dani Miquel arrastra moltíssima gent, no sé si el coneixeu, és un cantacançons que diuen, i va aconseguir que vinguin moltes famílies. En aquell dia es constituïa l'associació, moltes famílies es van apuntar a l'associació de veïns simplement per vindre a la... Vull dir, que nosaltres presentàvem el projecte que havíem fet, però eren conscients que necessitàvem un ganxo per a implicar amb gent i sobretot per visibilitzar, no tant per visibilitzar el que s'havia fet,
donar protagonisme també als veïns que s'havien implicat en el procés, que no eren molts, o sigui, va anar creixent la implicació de la gent des que van començar al maig fins que vam acabar a l'octubre, però calia aquesta visibilització i aquesta manera de traure a la comunitat educativa en general, no? Que ara us explicaran ells millor que tot el tema dels fills. Vale, bueno, només per acabar la segona, si vols. Si només ahí comentaré breument per este tema que ja hem dit del fil, no? Esta primera paraula que volia posar en valor, als temes de les xarxes socials, que en el nostre cas han funcionat prou bé. Facebook ha funcionat prou bé a nivell de començar a aglutinar els primers veïns, després hi ha altres veïns que són més boca-orella, però Facebook ha funcionat prou bé. Twitter no tant, realment. En altres projectes pot ser, però Twitter no ha funcionat tant bé. I pensem que no ha funcionat tan bé, diguem, a nivell de convocatòria, però ens pareix molt interessant de mostrar-vos, per si no la coneixeu. Pots ensenyar la pàgina web o així no ja es veu? No, igual així no ja es veu. Bueno. A veure, DPT és una... Algú coneix DPT? És una línia del temps social, ¿vale? O sigui, que tu ahí pots anar registrant tot el que està passant en un procés determinat. Pots afegir, bueno, sempre poses, clar, una data concreta i després afegisses un vídeo, una foto, algo de lo que ha passat aquest dia, ¿vale? És la manera, al final, de poder tindre registrat tot el que estàs fent i que qualsevol que entre, o sigui, que arribi en un moment determinat al procés o el que siga, pues pot anar allà i revisar el que s'ha fet. Per exemple, no? Pues fèiem reunió, pues ho dèiem. Este tema també, per lo del fil, és important, perquè el fil no és només seguir el fil, sinó ser molt transparent i comunicar molt bé, perquè la gent, bueno, tinga continuïtat i estiga convollat, que això és el que va a veure. Vale, i després, si vols tornar a sí. I després, a banda de lo de les xarxes socials, si voleu saber més del DPT després, us ho referenciem. No pots? Por favor. Ha fet un fum. Pues torna a carregar. Torna a carregar. Sí, està allí. Tanca això. Pues tanca i torna a l'obrir. No carrega allí. Bueno, continua. Este tema de les xarxes socials, que ja és el que vos hem contat, però també molt important, i això era d'un altre projecte, estem en Tornes del Vallès, no era d'ací, va ser que, a banda de les xarxes socials, vam posar un panell informatiu, era un projecte en una plaça, en el que estem fent també una diagnosi col·laborativa, i va ser molt important posar aquest panell perquè hi havia molta gent que no estava ni en Facebook, ni tenia mòbil, no tenia les xarxes a la mà, i també és cert que és una eina, una ferramenta molt difícil d'avaluar el del resultat. Aquest panell que anem renovant, nosaltres anem renovant i anem a explicar el procés. Posàvem una part d'agenda, el que anava a passar després, el que havia passat, i intentàvem també fer unes preguntes sobre el barri. Lo de les preguntes ja vos dic que no ens va funcionar per a res, vull dir, en un cartell una pregunta i que la gent envia la seva resposta a lo que siga, això no està funcionant, problemes tècnics. Bueno, no va funcionar tan bé, però sí que vam ser conscients que el cartell va anar molt bé per a informar a la gent de les reunions. O sigui, la gent sabia que hi havia reunions perquè alguns veien el cartell i aquests alguns els deien a unes altres persones i per tant sí que funcionava més del que pensava. Torna a obrir. Ja, però si no... O sigui, torna a obrir... No et surt el costat de les fletxetes que pots baixar? Si sortia com tot el... Ja, però hi havia com un zoom. Bueno, doncs tornem a entrar i... I a la dreta no pots baixar això? Però és que hi havia com una cosa... Pues he dicho zoom... Pues torna a entrar. És que... És com si s'haguera posat en modo mòbil. Ha fet un zoom així. Ja està. Gràcies. Sí, torna a l'obrir. Torna a l'obrir i ara quan s'obriga. Vale, continuo per a no perdre tampoc massa temps amb això. La següent paraula que vos havia dit, vale? Que és comboi. Ja ho tenim obert? Permitir. I avança un poquet ràpid.
En la paraula comboi us volia explicar l'altre projecte, el de Ciutat Vella de Sagunt. Vale? En Ciutat Vella de Sagunt, a banda de... Ciutat Vella de Sagunt, el que... Bueno, va ser un poquet més difícil entrar en la dinàmica d'identificació de línies estratègiques i de problemàtiques. O sigui, ells tenien ganes de fer alguna cosa amb l'espai públic, però no tenien massa clar què. I llavors al final el que vam presentar, vam plantejar, va ser fer un mapeig de records de Ciutat Vella, és a dir, posar en valor més els records que la gent tenia associat a l'espai públic, més que un anàlisi urbà a l'ús. És a dir, que començàvem... també s'ha de dir que el procés en l'associació de veïns de Ciutat Vella va néixer del procés del barri dels Vents. És a dir, membres de l'associació de veïns, quan pensàvem que estàvem movent lo del barri dels Vents amb el Pla Estet, van vindre algunes de les activitats i arran d'ells van interessar i després van ser ells qui va tindre la iniciativa de demanar una subvenció i fer-nos un petit encàrrec per començar a veure com treballar en el barri. Vull dir que també lo de la visibilització dels processos és interessant perquè altra gent veu que és possible fer coses i que hi ha un canvi. El que volia puntualitzar del tema del treball de records és que, clar, inicialment ells com a associació de veïns els seus neguits venien a veure el que nosaltres dèiem el patrimoni material, el físic, en l'espai públic, en les edificacions, però a poc ens vam donar compte que clar, també hi ha un patrimoni material que és la pròpia gent, que és qui té records i la memòria de com ha sigut Ciutat Vella en aquest cas, però vull dir, no té per què ser un patrimoni històric, la pròpia gent és un patrimoni material de qualsevol barri, de Riol, de Torrefiel o de Sabadell, vull dir que és igual. El record de quan era la professor de Setmana Santa, no sé què, ells se recorden posar. I sempre té alguna vinculació en l'espai públic i sempre dona elements per després raonar amb la gent quines coses es feien abans, què es pot fer després, perquè sobretot este projecte sí que un neguit inicial era el problema, diguem, entre els vehicles a motor i els vianants. Els veïns de Ciutat Vella pensaven que hi havia molta gent del poble, de tots els barris del poble, que venien a Ciutat Vella en cotxe, quan les distàncies a algun poble, no sé, 10 minuts de punta a punta com a molt. Però tenien ganes de fer alguna cosa ells, o sigui, no volien un pla estratègic o un document per a dir a l'Ajuntament o per a... No, volien que la seva acció tinguera una conseqüència. Entonces, a l'idear aquesta activitat, el mapeig de records de Ciutat Vella, que inicialment es fa només virtualment, és a dir, hem agafat una eina de Google Maps i anem posant allà records que ens envien els veïns recullen records d'altres veïns. Després es va implicar al col·le de propet del barri, que això us ho explicaran ara els urbanins, també recollint records. Al final hem muntat un mapa prou gran de records, virtual, que l'objectiu és que es passi a la realitat. És a dir, que al setembre-octubre, que és l'acció que estem preparant ara, aquests records estiguen ubicats d'alguna manera en l'espai públic i fem una activitat recollint aquests records que hi ha en l'espai públic. Per això d'alguna manera venia el missatge en la botella i tot això. Passa que ho farem en QRs, que és com ara se fan totes les coses, no? Pues en QRs, sabeu el que són QRs? QRs, bueno, en algun lloc, en llocs determinats on estan associats els records. Aquest és el mapeta que estem muntant. Sí, apreta alguna cosa. Els records podien tindre foto, podien tindre text només, podien tindre... Va ser un tema molt interessant de comerços antics, desapareguts, no? Que tots ara venien, pues ma mare era la carbonera de no sé què, hi havia un forn que havia desaparegut, hi havia... Han aparegut temes molt interessants. Ho estem també col·locant en un blog tots aquests records, sobretot també per l'activitat de setembre, per poder, diguem, posar el QR, que el QR te porti a un record directament i que aquest exercici per equips, que serà de recollida de records, al final porta temes de conversa i de taller en el taller final de l'activitat, que és un poquet, jo crec que lo interessant que al final d'aquesta frase inicial de és que els veïns venen en cotxe a Ciutat Vella, pues estem iniciant un procés de reflexió sobre l'espai públic. Sobretot centrant-ho en les activitats que, o sigui, el principal èmfasis que posa la gent quan ens envia fotos o text és en coses que es feien al barri que ara pel que siga no es poden fer, no? Per tant, l'etiquetat i les rutes temàtiques que els proposarem tenen molt a veure en les activitats que fan ells a l'espai públic, no tant en els espais públics en si, en plan... Bueno, que evidentment estan geolocalitzats a la plaça de la Glorieta o al carrer Castell, perquè hi ha un mapa, no? Però l'important és... Bueno, havia posat així com uns lemes un poc també per
o com de ganxo, no? A comprar, on anava la gent a comprar, o a per aigua, també és un tema molt recurrent, que abans l'aigua no arribava al barri, la gent té molts records de fonts, de pous, de sèquies, de safaret, amb el veïnat i amb els amics, perquè es relaten moltes activitats que es feien amb altra gent a l'espai públic que ells consideren que ara no es poden fer, per tema de la cohabitació del vehicle privat amb el vehicle públic, i després les festes, no? També festes populars que s'han anat perdent i que en el fons eren festes que el propi veïnat eren esdeveniments col·lectius que es feien a l'espai públic i que la gent se'ls sentia amb un seu, no sé, decoraven un carrer o feien un bol de cartró, i això feia que la gent durant un temps generava uns espais de trobada que ara també van desapareixent, encara que sigui per unes festes puntuals patronals d'un dia a l'any, era un espai on la gent es trobava i feia coses en comú, que ara també és un poc el que no tenim als barris, tant a barris com Orriols com barris amb un teixit històric i amb una història molt rica com el de Sant Pol, que passa a tot arreu. Bueno, el tema clau en este exercici pensàvem que sí que era el comboi. O sigui, així els veïns no es creien que anaven a ser capaços ells de fer un mapa de record, perquè són els records que ells ens han passat. Altres sí que hem fet un poc de tècnics i acompanyament del procés i d'animadors socioculturals, diria també. Perquè, bueno, ahí està un poc el guió del exercici, però podem anar al vídeo directament. Però al final, això sí que va crear aquest comboi que fa falta per dir ara sí que s'ho creguem que anem a fer alguna cosa, no? I, bueno, amb això eren 4 o 5 veïns els que estaven venint inicialment, han aconseguit recollir dels veïns només 30 o 40 records, els xiquets quan els han involucrat, també, els xiquets ja és una fotraca de records, ja és sense anar de les mans un poquet, ja ens ho contaran. I simplement així, bueno, posar-vos uns exemples de comboi que han fet. Mira, ve sí, per exemple. Sí, no es posarem tots. Això era un exercici que vam fer... És supercortet. Igual és el play de baix. Això va ser també Montones del Vallès, que és una població que hem treballat molt de temps allà. I vam fer un exercici en els xiquets en l'escola, ¿vale? Un poc de... Bueno, ara volem... Ja està, és molt curset. Vam fer eixos estels també, bueno, per jugar també ja amb el... Estel en català és el que diguem així milotxa. Jo no sé si dic milotxa, cachirulo o jo dic milotxa. Per ahí. Cometa, milotxa, cachirulo. El que sigui. Bueno, vam fer un exercici de dibuixar la plaça la plaça de la discòrdia, la plaça que estava en estudi. Van fer un exercici de dibuixar el que ells feien a la plaça, on ho feien a la plaça, amb una sèrie de preguntes. Però després ells exercici que van fer en l'escola el van dur a la presentació, diguem, al municipi del Pla Estel. O sigui, que en aquesta presentació del Pla Estel els xiquets venien a per el seu cachirulo, portaven evidentment també a la família darrere i, bueno, d'alguna manera van aconseguir convollar no només als xiquets sinó també a la resta de gent. I després, si vols, posa un moment del vídeo de Sagunt i així allà enllaç amb els panins. I això és simplement, encara que sigui a 2 minuts. Amb els de Sagunt, com nosaltres normalment estem treballant a Sabadell, vam començar l'exercici, no el vam començar així, però bueno, vam fer un Skype en els xiquets. Van juntar les 3 classes que anaven a participar en la recollida de records, van fer una videoconferència, bueno, el comboi va ser espectacular. O sigui, en la videoconferència no vam poder explicar tant sobre l'exercici, però el que va aconseguir que els xiquets realment se posaren mans a l'obra amb això, jo diria que part de la culpa la va tindre això. Voy a posar el principi per lo menos ja. Vamos a saludarnos a tots. En una videoconferència tenim que ser molt ordenats parlant, perquè si no, no ens... Mira, Maria, primer te voy a preguntar, ¿tú entiendes lo que es ser de reportera? No. ¿Algú s'ha explicat a Maria que és ser de reportera? Vale, pues, qui ho pot explicar? El mateix d'abans no. De periodista. I de periodista sap què és, Maria? Ahí. Cochilla, vale.
Bueno, ja està, era un poquet... Això, per acabar el tema del comboi i donar pas ara a l'última paraula que plantejàvem en la presentació, que són els xiquets. Són els xiquets i, bueno, tot el que arrastren. És el fum de la pantalla, no? Vale. Pues ara apreta la fletxeta. Vale, sí. Això... Segon pas. Doncs, si nosaltres, com a urbanins, el que fem, la feina que... Bueno, en català, no sé si m'enteneu bé, si no, no cal que sigui. Si no te passes al valencià. El valencià és més difícil, una mica tenim com el castellà. Bueno, alguna paraula ja... Una paraula. Doncs, la feina que normalment la desenvolupem directament amb les escoles, no? Treballem temes bàsicament de la ciutat, d'urbanisme, bàsicament el que és la nostra professió, amb els nens. Però d'una manera potser més abstracta, més conceptual, a través de maquetes, a través d'aquest tipus de coses. Llavors, per nosaltres, treballar amb el projecte que havíem iniciat des del Plastel ha sigut interessant com això aplicar-ho en un cas real, en un lloc concret i bueno, també en un lloc que no era tan familiar per nosaltres, segur que nosaltres d'entrada no ho coneixíem cas. Llavors, no sé, abans de tot, com 3 reflexions així que són com molt evidents, però que crec que resumeixen bé una mica el que és la feina amb nens i també el valor que té el treball amb nens i sobretot en processos de participació, que també és el que dèiem una mica, gràcies, en el cas que us podíeu trobar aquí, no? De com implicar-los i això. Una cosa, primer de tot, és com molt evident, no? La societat, abans dèieu la interculturalitat, gent de diferents edats, vull dir, hi ha molts grups socials, evidentment els nens són un grup més, i no només estan per transmetre'ls coses, per explicar-los, sinó que són un grup que tenen tot el dret a utilitzar, evidentment, l'espai públic, però també a decidir-lo i a participar directament de l'espai públic. Un altre aspecte, com també molt evident, els nens en el fons d'aquí uns anys seran els qui estaran a la primera línia de la ciutat, per dir-ho així. És com un principi bàsic de l'educació, no? Però també és com molt evident. Sí, precisament estem intentant canviar una mica el xip a l'hora de decidir entre tot l'espai públic, de participar, d'implicar-se, fer-lo servir d'una manera diferent. També quina millor manera de fer-ho amb els nens. Per començar no tenen cap prejudici, tenen moltes ganes d'aprendre, és molt fàcil com que participin d'això i ja entrar en aquestes dinàmiques com que a poc a poc la societat s'anirà adaptant. Llavors l'últim, una mica relacionat amb això que deia l'Arnau del comboi, que aquí en el cas del procés aquest de Ciutat Vella de Sagunt ha sigut com que els nens de seguida s'hi han sumat a això, de seguida s'han implicat i per una banda han fet han incorporat gent diferent en el procés, des dels seus avis, els seus pares, per una mica com ho hem treballat, que ara ho explicarem, i a més també crec que donen com una injecció d'energia a la resta del personal. O sigui, té com són dinamitzadors dels processos, li han dit, però com a dos nivells, no? Per una banda, això a nivell de les ganes que hi posen, que és contagiós, i per altra banda, que directament ve més gent, perquè els nens porten la família, els amics, els avis, el que sigui. Una mica, això són coses que són 3 aspectes que nosaltres intentem aplicar totes les coses que fem en el cas de Ciutat Vella també. Ja una mica breument expliquem una mica el treball que hem fet a Sagunt, no? A través de l'activitat aquesta que encara no ha acabat, que ara l'hem treballat més aviat des de l'escola, l'hem anat sumant en el mapa aquell interactiu que deia l'Arnau i ara al setembre sí que hi ha una tercera fase on tot això es barrejarà tot, veïns, a l'escola, nosaltres, expliquem una mica més. Si centrem a explicar com hem plantejat l'activitat aquesta, l'hem plantejat com en 3 fases. Des que vam entrar al maig d'aquest any a l'activitat aquesta del setembre, doncs plantejàvem com 3 fases, no? Que dintre de cada una d'elles hi ha ingredients del que anava dient el Marc, dels 3 punts aquests que intentem que es toquin.
Llavors, una primera fase d'aquesta activitat era una recollida de records, és a dir, els nens feien de reporters i anaven a buscar records de gent més gran de Ciutat Vella, no? del barri mateix. Amb això que aconseguíem, doncs, també en part això que dèiem d'implicar més gent, no? O sigui, els pares, els avis, doncs, també sabien de què anava el projecte, coneixien doncs, el que s'estava fent de recollida de records, potser entraran al mapa virtual aquest a mirar el seu record, vull dir que de cop també multipliques la difusió. No? Sí, en una segona fase, pel tema aquest que dèiem de que bueno, els nens també són un col·lectiu present ara a la ciutat, no? Llavors també dèiem, ens plantejàvem al principi, ostres, i ells han d'explicar un record si serà molt recent, no? Això ens interessa o també és un record? I al final vam dir, home, doncs sí, mira, també clar, són els seus records d'ara, no? I llavors per això vam fer que aquesta segona fase fossin ells els que expliquessin un record relacionat amb el que havien recollit dels seus avis, dels seus pares o de la gent més gran, no? Llavors buscaven un tipus de relació que fos al mateix lloc, que hi apareguessin les mateixes persones però anys després, bueno, i això, aquesta era la segona fase. Jo crec que aquesta segona fase és interessant perquè sí que aquesta primera, no, que és explicar un record en tercera persona d'algú altre i llavors intentar explicar el seu record que d'alguna manera ells hi trobessin alguna relació amb aquest primer, és això, ja fos a través del lloc o d'una acció similar que ara ells desenvolupen d'una altra manera, també ha posat com en evidència el com l'espai públic també va com evolucionant amb el temps i no sé... Trobar les diferències de com abans es feia servir i ara quines activitats s'hi fan diferents. Sí, alhora per treure'n lliçons com per més endavant o per aquesta activitat que estem presentant de cara al setembre, vull dir, segurament abans era un espai públic menys dotat o menys urbanitzat amb un grau d'organització més baix, però la gent segurament se'l sentia més seu. D'això que parlem de l'empoderament o d'aquest tipus de coses, abans segurament era més així, ara segurament tot està com més preparat però alhora costa més, saps que són com llocs molt localitzats on la gent es sent seu l'espai públic, algunes places o no sé què, vull dir que això també ha posat com en evidència una mica... Bueno, això seria el que passaria amb la tercera fase, no? Que permet que es posar en comú tots aquests records, no? I a través d'aquesta activitat que fem com col·lectiva també amb els altres veïns que hagin recollit records i tal, doncs fer aquest intercanvi o sigui, tant pels nens de veure abans i ara i poder veure altres casos i tal, com per veure la resta de records. I per sumar-ho tot, no? Que al final aquest comboi, aquesta cosa de ajuntar dos processos que són el mateix, en realitat paral·lels i que en un moment es trobaran en un lloc, al carrer. Sí, jo crec que l'interessant també d'això és, ara que ara ja hem acabat la xerrada, però de veure tot el procés que hem fet fins a començar a arribar a fer un taller sobre els problemes, les propostes que tenim a l'espai públic. És a dir, que aquest procés inicial d'implicació, que pensa que diguem més la paraula implicació que participació, però d'implicació, d'enganxar, de convoiar-se, d'explicar les coses que fas, és, o tendeix, per la nostra experiència fins ara, que no és molt llarga, però portem 2 anys amb aquests temes, és que el procés inicial és molt més llarg del que penses fins que la gent és capaç de donar un juí de valor vàlid i amb arguments sobre el seu espai. Això d'una banda i d'altra banda que també plantegem sempre, que també ho he escoltat també ara els discursos que fèieu anteriorment, que no plantegem projectes sinó processos, i realment un dels objectius dels projectes del Pla Estel i que intentem que sigui un dels objectius fonamentals és que s'iniciï, és a dir, iniciar un procés. I llavors en el moment que nosaltres desapareixem, com és el cas de Ciutat Vella, no? Els veïns puguin fer-se seu el mapa de records, per exemple. És una eina molt fàcil d'utilitzar, que poden ells entrar qualsevol record fàcilment, el blog també el poden fer servir de la manera que vulguin, els QRs ja trobarem la manera que sigui fàcil. És a dir, si ells tenen la iniciativa i és el que estem intentant, convoiar a gent més jove, que tinga més traça a les xarxes socials o gent de l'escola i tal, si realment arriben a fer-se el projecte és un projecte viu que pot créixer i pot acabar sumant records de molta més gent.
i aquesta continuïtat en el temps dels processos també creiem que és molt interessant i de fet de moment s'està aconseguint. També un altre dels objectius és que s'impliqui l'administració i en aquest cas el fet de que l'Ajuntament està començant a veure que l'associació de veïns està molt convollada en tot el procés, que s'està implicant molt, que es faran accions visibilitzadores al setembre i tal, doncs ja fan que com a mínim planten les orelles i diguin, bueno, si està passant alguna cosa, no? Anem a treure el cap i a veure què passa i vull dir que és interessant generar processos i no tant projectes tancats que al final funcionen o no, el que diem al principi, però si tenen una continuïtat en temps i poden evolucionar en funció de les necessitats dels veïns o dels usuaris, pensem que molt millor. Bueno, pues crec que ho deixem així perquè se m'ha passat el temps com jo. Ja després, si voleu, pues, parlem o fem preguntes, perquè crec que ara ve... Sí, crec que sí. Vale.